L'anunci de la venda del 90% de les accions que la penya té del Club Esportiu Marram a l'Ajuntament no ha agradat a l'entitat ni a la plataforma de veïns. Se senten molestos per no haver rebut cap informació prèvia, ja que diuen que aquesta operació posa en entredit el futur del club. Des de l'entitat demanen fer un ús preferent de les instal·lacions si finalment s'acaben municipalitzant. El president del Club Esportiu Marram, Josep Valls, recorda que l'any 2004 la penya es va fer amb la major part de les accions de l'entitat per mitjà d'una ampliació de capital de 600.000 euros que va permetre la reforma de la piscina i del gimnàs. La intenció d'aquell acord era fer de l'equipament del Marram la zona d'oci dels socis vertinegres, un pla que preveia millores en la instal·lació per atraure nous membres. Segons Valls, les expectatives mai es van complir i aviat el Club Joventut va deixar d'invertir-hi. Valls defensa la idea que la penya va adquirir patrimoni al Marram amb la intenció de vendre'l en el futur, una teoria que ara, diuen, s'hauria posat en pràctica. Des del Club Esportiu del Marram lamenten que la compravenda d'accions entre el consistori i la penya s'hagi fet al marge d'un club amb prop de 50 anys d'història. Tu creus que després de nosaltres ser propietaris d'això, fem una ampliació de capital apujat pels socis nostres, que li donem a la penya per fer una cosa que mai s'hagués vist aquí a Catalunya, i que ara s'ho venguin, i nosaltres ens fotem al carrer? Bueno, ja, no sé el que és això, comprar-ho per 600.000, les accions, sempre dic les accions de Zona Deportiva Marram, i ara que s'ho venguin per 2,5. També la plataforma de veïns del Marram té dubtes sobre la municipalització del club. Expliquen que en tractar-se d'un barri sense recepcionar, el veïnat s'ha de fer càrrec de totes les despeses comunitàries i temen que si l'Ajuntament no assumeix els costos de manteniment del Club Esportiu Marram, aquests recaiguin sobre els veïns. El Club Esportiu Marram té un pressupost anual de 300.000 euros. El que sí ens preocupa és que si l'Ajuntament no paga el que ha de pagar, les quotes, que són elevadíssimes, doncs resulta que seran més, perquè aquí, a la que hi ha un que no paga, tot reverteix amb que ho paguin els que paguen. Des de l'aigua, perquè tenim un dipòsit comú. Aquesta setmana els responsables del Club Esportiu Marram tenen previst reunir-se amb representants polítics municipals després d'haver-se trobat aquests darrers dies amb membres del Partit Popular, de Guanyem Badalona en Comú i també amb la regidora de l'àmbit esportiu, Maria Gallardo. Aquesta setmana hem pogut conèixer més detalls d'aquesta operació de compra del club per part de l'Ajuntament. Sònia, com ara, el cost aproximat. Sí, rondaria els 2,5 milions d'euros. El govern ha encarregat a la Diputació una taxació per determinar el preu definitiu d'aquesta compra, però tot fa pensar que la compra de les accions de la penya al club tindria més o menys aquest cost. Almenys així ho afirmava l'alcaldessa Dolors Sabater al programa Badalona 360. Tot just fa una setmana que es va fer públic aquest acord entre el Club Joventut i l'Ajuntament. Com dèiem, una part d'aquest acord és la compra del 90% de les accions del Club Esportiu Marram, el 90% que tenia la penya per part de l'Ajuntament. Quins altres acords es van prendre? Doncs a banda de la compra, l'Ajuntament entrarà a formar part del Consell d'Administració del club, un fet que el president Jordi Villacampa ha valorat positivament, ja que considera que és un símbol d'aliança i no de control. I un cop comprat, què se'n farà de les instal·lacions? Doncs encara no se sap. De fet, la regidora delegada d'Esports, Maria Gallardo, ha dit aquesta setmana que ella defensarà ubicar un centre de rehabilitació públic de referència a la comarca, tot i que la setmana passada es va mostrar contrària a l'adquisició del club per part del govern. Aquests dies, a la tertúlia de Ràdio Ciutat, ha matisat que almenys ella defensarà aquesta opció. Para mí, el proyecto de Marram pasa por asociarlo a un centro de recuperación de la salud y de la autonomía personal. En esta ciudad ahí tenemos, vuelvo a repetir, ¿no?, un foco, una centralidad económica ligada a la salud y podría ser perfectamente un centro de recuperación de salud, un centro de recuperación de rehabilitación, un centro de recuperación de la autonomía personal, de las personas con diversidad funcional, con lesiones neuromusculares, con